Aquest dissabte es van presentar les propostes que han sorgit dels debats a l'entorn del Llibre Blanc de la Cultura al Penedès a les caves Miquel Pons de la Granada. La presentació d'aquests resultats tanca el cicle que es va iniciar la primavera de l'any passat amb l'impuls de l'Institut d'Estudis Penedesencs per elaborar un llibre blanc que recollís l'oferta cultural en un sentit ampli de les comarques de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf. En aquell moment la diagnosi detectava punts forts com la importància de la cultura popular i folclòrica, el ric teixit associatiu i una bona xarxa d'equipaments culturals, però també punts febles que han acabat constatant els debats posteriors, com la descoordinació de les propostes al territori o la manca d'una projecció unitària de la cultura al Penedès. Fruit de les taules sectorials i transversals que s'han anat celebrant, ja han començat a sorgir iniciatives que volen evitar aquesta descoordinació i poca visibilitat, com el fet que les regidories de cultura de les capitals de les tres comarques estiguin en contacte. En aquest sentit estem molt contents perquè, per exemple, a les tres capitals de comarca ja han engegat una comissió de treball de les regidories de cultura del Vendrell, de Vilafranca i de Vilanova que ja estan treballant en aquest sentit i surt d'una de les taules que vam engegar ara al novembre, que era la taula de territori. I els tres regidors ja s'han compromès i aquesta taula ja ha començat a treballar. De manera que és un primer pas que, per exemple, les programacions d'arts escèniques i música en les tres capitals estiguin coordinades, no? I potser d'aquí uns anys veurem que aquesta programació es publicitarà de manera conjunta o fins i tot podrem comprar l'abonament i ens servirà pels tres equipaments. Ara la voluntat de l'Institut d'Estudis Penedesencs és que el procés no quedi en una via morta. Per tant, proposen la creació d'una taula de seguiment. I ara el que cal és que des dels agents que ho han proposat, amb l'institut implicat o amb les administracions implicades, mirar de fer un seguiment perquè propostes o diguéssim, aquestes sinergies que s'han creat continuïn endavant. El procés que s'ha seguit al Penedès amb l'elaboració del Llibre Blanc tenia l'objectiu de col·locar la cultura al centre del debat territorial i polític. L'experiència ha estat pionera sobretot perquè recull l'activitat de tres comarques diferents i ha estat servint d'exemple per a altres parts del territori. Per nosaltres és un projecte de referència aquí al Penedès, precisament perquè són diverses comarques que ho configuren, dues demarcacions, una part del Penedès que correspon més a Tarragona, l'altra que correspon a Barcelona, i per tant unes connotacions territorials importants. Sí que és veritat que nosaltres com a referència que aquest procés del Penedès l'hem començat a aplicar un any més tard de quan es va iniciar aquí, per exemple, en el Baix Llobregat. Per tant, el Baix Llobregat estan funcionant un any més tard que el Penedès. El Baix Llobregat sí que és una comarca més tancada, més definida, però en canvi amb tipologia de poblacions que són milers i milers d'habitants. Per tant, segur que donarà uns rendiments, uns resultats diferents. Durant l'acte de dissabte es va lliurar als assistents la publicació en format paper dels relats de les taules que s'han fet en el marc de l'elaboració del Llibre Blanc.